Comissió de la Dignitat. Molt honorable senyor president de la Generalitat de Catalunya. Molt honorable senyor, les persones i entitats que van ser distingides amb la Creu de Sant Jordi i altres entitats memorialistes que signem aquesta carta us demanen una entrevista en la qual volem exposar-vos la preocupació per la situació en què es troben les gestions per obtenir l'anul·lació del procés del president Lluís Companys i Jover. És un sentiment àmpliament compartit pel poble de Catalunya que aquesta situació no pot seguir com es troba després de més de 68 anys de l'ignominiós procés i del crim comès amb la seva mort pel fet de ser el president de Catalunya. Moltes vegades el Parlament s'ha pronunciat sobre la reparació del greuge comès contra el nostre poble en la persona del seu president i ha demanat l'anul·lació del procés. La darrera vegada en què la nostra cambra legislativa ho va fer va ser el dia 2 d'octubre passat. Allí acordà que la Generalitat fes totes les actuacions jurídiques i polítiques pertinents per l'anul·lació d'un judici que mai no s'hauria d'haver fet. En aquesta audiència us volem transmetre les nostres inquietuds i la petició que el govern del nostre poble emprengui accions decidides per tal d'aconseguir aquest acte de justícia amb el nostre president màrtir que vos heu succeït. I amb aquest acte restituir no tan sols el greuge comès contra la seva persona, sinó envers tantes i tantes persones que com ell van patir aquell mateix oprobi. És una exigència de dignitat, la dignitat en què sempre va actuar el nostre president i a la que no podem negligir. Restant a la vostra disposició pel dia que assenyaleu per l'entrevista, us saludem. La carta porta la data d'avui, 26 de gener del 2009.